Aspecte, nois, superimportant per la sortida d'avui. Si veiem plàstics, els hem de recollir, d'acord? Sí. Sí? Pues vinga, va, a veure si veiem. Onda, quina quantitat de plàstics. Mare meva. Vale, us encentem, que us faré una superpregunta. Com us imagineu un planeta sense plàstics? A veure, digues. Un planeta amb mars no contaminats. Molt bé. Què més? En tants incendis, perquè què produeixen els plàstics boscos? Digues. Incendis. Incendis, molt bé. Què més? Que si contaminem molt amb el plàstic, la temperatura puja. La temperatura mitjana de la Terra puja, perquè ara mateix estem al novembre i fa molta calor. Què més? Volem boscos nets, no?, per quan passegem, molt bé. I què més? Que hagi plantes i animals. Plantes i animals sants. Sí, llavors, ens queda clar que hem d'aconseguir. Molt bé. Vinga, continuem. Bon dia. Bon dia. Ui, què heu fet? Ui. Eo, nois. No podeu fer això. No podeu fer això. Recolliu-ho. Molt bé. Sí, sí. No ho tornareu a fer, perquè què volem? Un planeta sa. Sa.